A Ciutat Vella es troba l'establiment més antic de la ciutat dedicat a la fabricació i reparació d'articles poètics i festius de cartró-pedra. Fou fundat l'any 1838 per la família d'escultors d'Escaler i des d'aleshores ha creat nombrosos personatges de ficció que alegren les festes d'arreu de Catalunya. La tenda encara conserva un taller de mestres artesans que amb molta cura i estimació, dia a dia, donen vida a nous personatges. Es tracta de fer dues capes. La primera capa sempre en paper prim. La fem una cola i ho mullem tot només per un cantó. Un cop ho tenim mullat, pleguem i anem fent trossos petits. I ara adaptem a la part que ens interessa fent sobresortir una miqueta de paper. La part de sota no es mulla mai, de la primera capa no es mulla mai amb cartró. Això ho faríem, doncs el que ocupa és tot el motlle, no? Us faré un petit exemple i ja està. Ajuntem bé les juntes i ja està. Llavors vindria el que és la segona capa, que aquí es mullen els dos cantons. Mullem ben mullat. I fem exactament el mateix que hem fet amb el prim. Li fem les estries una altra vegada i ho posem sobre el que és la primera capa, però vigilant que no ens sobresurti del límit del motlle. Llavors, això es tractaria d'omplir-ho tot i llavors esperaríem uns 2-3 días a que s'acabés y el resultado sería aquest. Una vez que está moldeado y seco, entonces lleva un trabajo que se llama raspar, que se trata de corregir todos los desperfectos que salen del molde. Una vez que esté todo bien raspado, bien pulido, entonces se le empieza a dar lo que yo estoy haciendo en estos momentos, que es un tapaporos, para tapar aún así alguna cosa que haya algún desperfecto muy fino y para que la pintura pues no sea absorbida por el cartón directamente. Una vez que yo termine el tapaporos, entonces estará preparado para darles ya el color definitivo, que se le da pues un color base que puede ser blanco, puede ser negro, depende en este momento como es un caballo, pues puede ser marrón, blanco, negro, depende el encargo que sea. Y a partir de que tenga las primeras bases, entonces se le empieza a pintar ojos, la boca, la silla, y una vez que esté todo terminado, entonces se le pondrá los correajes y unos tirantes que están aquí, que aquí irán unos tirantes para que el portador pues pueda bailar con el caballo tranquilamente. Y entonces en estas dos piezas que hay aquí, se ven por aquí, ahí irá la rienda para que el portador a sí mismo pueda sujetarlo y poder maniobrar tranquilamente con él. Coneguts personatges han tingut estima per aquesta botiga, com el poeta Joan Brossa, que li dedicà un poema, i el mateix Salvador Dalí, que encarregà un capgròs molt semblant a la seva estimada gala.